Catalans, catalanes, Alfonso Rus, que yo también te quiero, pero te quiero lejos. S'ha especulat molt sobre la meva designació. Per què em van triar? Per ser de Girona? Pel pentinat? Com molt bé sap l'insigne Màrius Serra, la clau de tot està amagada en les paraules. I si feu un anagrama de Carles Puigdemont, el que surt és deglutir poc en mas. Exacte, deglutir poc en mas. Aquest era el tema, que la CUP no tragava en mas. Per això sóc aquí.